Som en Biel Vicenç, suposo que molt de vosaltres me coneixeu. Me present a Balda per Llubí, a Balda per una candidatura del PSM. I per què? Perquè considero que Llubí pot millorar molt. Crec que d'una vegada per totes ha de decantar el conformisme, l'apatia, l'inèrcia que ha governat durant 8 anys l'Ajuntament i a partir d'ara treballar tots junts des de la participació i des de la implicació pel nostre poble. Estic convençut, plenament convençut, que Llubí pot millorar moltíssim en qüestió de dinàmica social. Però arribar a aconseguir un poble que sigui realment cohesionat, realment obert, que estigui, diguem, abocat a la participació ciutadana i, per altra part, necessitant també un poble que tingui un servei públic i unes infraestructures que realment estiguin en el servei de les persones. Això és importantíssim, sobretot en moments difícils. També en moments econòmicament difícils necessitem que el poble aposti per la recuperació econòmica, per tenir una recuperació econòmica que pensi en la projecció futura de Llubí, sobretot en planificació i programació. Necessitem impulsar noves idees, donar suport a les persones emprenedores i recuperar aquella activitat econòmica que Llubí ha estat capaç de tenir durant molts anys. Per tant, tots junts necessitem fer feina en aquest sentit. Pensem que tots junts podem fer de Llubí un poble molt millor. M'agradaria que vos apuntàssiu en aquest projecte. M'agradaria que vos ajudéssiu a imaginar Llubí.